asked it. Nobody asked it. Yeah. Ma infatti te volevo dire una cosa. Non ti inganni, Sara. Parla. Lo so col tuo. Cara, ma ne ne prora? No, no, no. Sono su una colpa a te. Che fai? Sono... Non ti murare, dai, io mi hai lasciato la goccia al lavabo e visto la maniera sprena di roba per rantare, c'è una graziata, sbo' bagnato fa. Già lo sé un matí, he sentit les campanes, he sentit 8 cops. La Conxeta sempre fa tard. El tracte era que arribés a les 8. I ara no arriba mai abans de les 9. Com que li devem un mes de sou, es revenja fent tard. Ah, això sí bé, perquè de vegades ni bé. I si no ve què? Què passa amb tota aquella roba? Per què no li pagues tu? D'on trec els diners? Ahir vaig veure que rentaves. Que rentaves tu. Vaig rentar alguna cosa. El teu jersei. Quin jersei? El blau cel. Ah, molt bé. I ara què em poso? Tens molts jerseis. Sí, mira, però més m'agrada què? És que podria rentar altres coses, eh? I deixar estar el meu jersei. I per què? Per què l'has rentat? Perquè feia pudor. No feia pudor. Jo no em faig mai de pudor. T'equivoques. Mira, podria rentar altres coses, eh? O podries fer la vora del pijama. Ja la banyera és plena de roba. Podries rentar qualsevol altra cosa. Mira, em vull banyar. Així no faré més color. Porta-la a un altre lloc, aquella roba. No la puc portar al balcó, perquè al balcó hi poso el part de la nena. No hi tinc mai roba bruta al costat de la meva nena. I doncs? Què? Ui, em sembla que arriba la Conxeta. He sentit la clau. Escolta, vull que em diguis de seguida allò que em volies dir. No me'n recordo ara. Ai, vés a fer punyetes, home. Quina llàstima,
es va morir perquè es van passar un clic dels cabells. No, no era un clic, era un rulo. Peritonitis. Ah, no. Era un rulo de l'Angèlica. I mira, li van donar la culpa al majordom. Va dir que no havia estat prou al cas. I? El van fer fora. I per què m'expliques coses que ja sé? I després el van tornar a acceptar. I li van dir que es quedés i li van dir que sí. Però que de cap manera no volia tenir cap responsabilitat de cosa. Mires, que no. És molt antipàtic, aquest majordom. És fals. A mi no m'agraden els gossos petits ni els majordoms. És que m'interessen molt els gossos. A tu no. Que no. Conxeta! No la cridis. No és pas tard. Vull que anegui la nena i la posi al balcó. Al balcó? Sí. Però si plou, jo ja ho he vist que plou. Ah, plou? I jo tinc tota la bugada fora. Conxeta! Llegui la nena i posi-la a la saleta d'estar. I doni-li la llet i dues torrades. I faci la llista per anar a comprar. I tregui l'escalador del balcó. Però primer, faci cafè. No, no, no. Per mi no, eh? Jo no em vull de cafè. Ara no. Quan em llevo, jo vull un senyor esmorzar. Tanta bé. Pensava d'una tornada i el pa de fer. Sí, sí, mengi, mengi. Oh, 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 mengi, mengi, mengi. Així mas no em feien torrades. I haurà serà, eh? Que és que l'hem de mantenir base de torrades, aquesta conxeta, perquè no pot menjar pa. Ha dit que estava sec. No sé pas, ho tenirem a part. I no ens arruïnarem per dues torrades. No, no, mira, es pot plegar, oi? I si tu te les menges, les torrades? Per què no se'ls pot menjar ella? Que no som tots iguals. Sí, sí, som tots iguals, sí. Però mira que jo faig règim, nena. Ella també. Ella també fa règim. Diu que vol guardar la línia. Collons. Aquí, l'única que no menja torrades, sóc jo. Ai, mira, ara el fas la víctima, eh? Quants diners li has demanat al teu germà? Oh, unes 300.000. Ui, n'hi haguessis hagut de demanar 400.000 lires. Au, bo, exagerat. Home, tenim el telèfon, els terminis de la nevera, la conxeta. I a més, jo també haig de pagar el meu ponxo. El teu què? El meu ponxo. 25.000 lires. Allò, aquella cosa, del servei. Sí, escolta, vols dir que ara era el moment de comprar-te un ponxo? Ha estat culpa de l'Angèlica. Em va dur a la força a casa d'una amiga seva, mexicana, que els fa mal. Era un cau al fons d'un pati, tot ple de ponxos. La nena se'n va endur quatre i un parell de sabatilles peludes pel Miquel. Ah! Les duia jo més que aquelles sabatilles, el Miquel. Sí, sí. Havia baixat amb sabatilles, que diu que hi va còmode. Entre el pèl de les sabatilles i el pèl del got. Oh, només es veia pèl-lo. Fantàstic. A tu t'ho ve, Angèlica? No, no. A mi tampoc. No entenc per què la tenen a casa, eh? Jo
Jo l'engegaria, no l'entenc, no l'entenc. L'Helena se l'estima, és sa germana. Oh, sembla mentida, que sigui sa germana. L'Helena. L'Helena és tan agradable, és que és tan senzilla. Aquesta Angèlica? Aquesta Angèlica és un esnob. I tu? Mira, tu no et deixis encolmar més ponxos d'aquests, eh? Vigila, vigila! Jo no sabia que et quedaries sense feina. No estava previst. Perdó. No m'he quedat sense feina. Si hagués volgut, se m'haguessin quedat. Si hagués acceptat, anar a Brussel·les. Però mira, tu no hi vas voler anar a Brussel·les. Home, per què Brussel·les? Em sembla una ciutat molt trista. Té un clima molt humit. I la nena hauria tingut sempre bronquitis. A Brussel·les hi ha nens la mar de macos i plens de salut. Mira, saps què? Prou, s'ha acabat. Tema tancat. Em sembla que he trobat una feina. Ah, sí? Sí. Una feina. I quina feina? Quina feina? Me l'ha buscat el Michele. A la tele. Ah, el Michele. Era això que em volies dir? No. Molt estrany això, perquè a mi el Miquel no m'ha anat dit res de tot això. No sé. Vam estar molta estona junts i no me'n va dir res. No sé. Saps quina feina és? Sobre vells. Sobre vells que s'estan a la residència. Però... I tu què en saps de vells que s'estan a la residència? Res. És una enquesta a la tele. Hauré d'anar a totes les residències i parlar amb els vells. I quant cobrarà? 150, em sembla. I? Amb qui la deixaràs, la nena, mentre tu voltes per totes aquestes residències? Amb la Conxeta. Va, amb la Conxeta. Home, va, Conxeta, però si la Conxeta... La Conxeta no té paciència. Sí que en té. I a més, ha tingut molts fills. Ah, ja. Oh, mira, són tots morts. Sí, perquè el pare era alcohòlic, naixien delicats i es morien. Era alcohòlic, el marit? Sí, i la pagava. Li va trencar totes les dents. Per això no pot menjar pa. I a més, agafava les tassetes del cafè i les tirava per la finestra. I on és ara el marit? On és? Al manicomi. Escolta, 150.000 lires no ens arreglaran pas la vida, eh? Te les poliràs en taxi. Quin gest. Tan bonic, el Miquel. Oh, haver-te trobat aquesta feina. Hòstia, el Miquel, li has agraït? Sí. Això és molt estrany, perquè ahir no me'n va dir res d'aquesta feina. No sé, no m'entenc. No sé. Però mira, el teu nom ni el va anomenar, però la meva novel·la se l'ha llegit a tota. I mira, m'agrada, oh, m'encanta. Però diu que s'ha de refer al final, allò de la barca, que no això no diu. Quina barca? Que no te'n recordo. Que ell s'asseu al costat d'una barca i es neteja les sandàlies i mira cap a Còrsega. Sí, doncs no li agrada. Diu que és sentimental. Merci. És
vaig dir que volia pujar a saludar-la, però m'ha dit que millor que no, que estava enfonsada. Qui? Elles, les dues germanes. Potser s'havien barallat, no sé com. Potser la Rena i el Miquel, eh? No ho sé. El Miquel, mira que haver d'aguantar la dona de la germana només perquè és viva. Sí. Si em portessis aquí, la germana, bueno, és que ni sap que podeixi, eh? Perquè és que no la suportaria. Que la meva germana no és vídua. Una, així sí que era. No la portes. Té un caràcter molt estrany. Qui? Angèlica. Saps que és estrany? És estrany que el Miquel no me'n va dir res d'això. Jo crec que aquesta feina l'ha somiat. És una cosa més que segura. Quina llàstima que tu no haguessis acabat de secundària. Però si tinguessis la titulació, ara podries anar a fer substitucions? Seria un sou fix. Mira, no és culpa meva que no hagués acabat la secundària. La meva mare em va fer fer dansa clàssica. Dansa clàssica? Ta mare, quin poc sentit comú. Però per la mare de Déu, si ja es veu que no estàs feta per la dansa clàssica, et mou sense cap gràcia. Ho vas acabar deixant. Esclar. Esclar, sempre ho deixes tot a mitges. Si és que no tens cap constància de cap mena, i ja és que... Mira, per què no hi vas tu a fer aquestes substitucions? Tu sí que vas acabar la secundària. Home, perquè llavors no podia escriure, és evident. Més que estic, en el fons estic content de no haver anat a Brussel·les. No pel clima, per la feina. Des que no treballo, em sento molt bé. Em sento lliure, lliure com el Miquel. Però és que ell és escriptor. Ah, molt bé, molt bé. Mira, i jo què sóc? Publica llibres. Publica llibres. Ha publicat algun llibre. Jo no n'he publicat cap, però escric. Així que també sóc escriptor. No ho veus així? Sí. A més, ell no pot tenir un duro. Però mira, aconsegueix viure com si fos riquíssim. No sé pas com s'ho fa. Aquella casa, aquella terrassa, amb totes aquelles azalees, i tenen un majordom, i tots aquells gats i aquell gos tan maco. Però si a tu no t'agrada, gos. No m'agrada, és massa petit. I l'Helena, aquesta sí que és espavilada, l'Helena. Es lleva ben d'hora. I té cura dels gats, i rega les plantes, té la mar de bé. I com ho saps, que té cura dels gats cada matí, ben d'hora? Perquè la vaig veure un matí que me n'anava a Bàpols. Estava allà donant de menjar els gats i el gos. Aquells ulls que semblen dues cireres negres. I l'Angèlica? L'Angèlica què? Què feia mentre estava l'Angèlica? Ara ho que sé què feia l'Angèlica. Dormia, no sé. Però mira, després també va sortir fora. Una tasseta del cafè i amb camisa de dormir. I com estava amb camisa de dormir? Lletja, eh? Esclar, estava més i més que té les cames fortes. I el majordom? Vaja, el majordom. El majordom també devia dormir, perquè ja no apareixia res. Què tal? T'ho juro, que no entenc per què entenen aquest majordom. Per què diuen que és neuròtic?
i els fa pena. És que, l'Helena, cuina, l'Helena ho fa tot. Quina llàstima, que tu no sàpigues cuinar. Que no me'n van ensenyar. Oh, doncs em podries aprendre. I qui m'en ensenyaria? Tu? No ho sé. Potser l'Helena. Mira, quan t'has d'anar allà a xerrar, podries dir-li que t'ensenyés alguna cosa? O mira la Conxeta. No, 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 Conxeta no, què dic? Si la Conxeta no sap cuinar. Parla fluix, que se sent tot. Mira, saps què he dit? Decidida que li haguem pagat el que li devem, jo me'n buscaria un altre. No, no, no. A mi la Conxeta ja em va bé. Esclar, esclar que em va bé. Perquè és que ets tan poc exigent. T'adaptes. Mira, és aquesta casa. Aquesta casa és lletja. Lletja. Però tot és igual. Sí, perquè paguem poc. Tothom diu que paguem poquíssim. Jo, paguem poc, sí, és veritat. Però la casa és lletja. I és poca. I se sent soroll. I a més a més, no hi ha cap lloc on estar-se. Tenim la saleta. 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 Però si és un cau, la saleta. I a més, tu tens tot desendreçat. Amb els pijames de la nena per tot arreu. Per què té tants pijames, aquesta nena? En té sis. Doncs mira, aquests sis pijames me'ls trobo sempre per tot arreu, eh? Per això no goso convidar a Miquel i l'Helena, perquè em fa vergonya. Tu recordes que els haguem convidat mai? Mai. Ja fa. Sempre anem nosaltres a casa seva, i això no està bé. Això no està bé. Si tinguéssim una casa, una terrassa, els vespres podríem convidar els amics. I així no hauríem de sortir sempre amb nosaltres. Això seria un estalvi, eh? Sí. I els estius? Podríem prendre l'aire al terrat. Tu recordes quina fresca has a la Miquel, eh? Fins i tot a la bot. Nosaltres tenim el balcó. El balcó. Però per a mare de Déu, si aquest balcó és com un armari, per favor, si és que fa una pudor al pati i no hi ha aire. I perdona, si fossis bona per tenir un parell de plantes, la meva mare et va regalar uns testos amb geranis. Són tots morts. Sí, perquè no tenien arrels. No, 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 perquè et vas oblidar d'arrencar-los, no perquè no tenien arrels. Qui t'ho ha dit que no tenien arrels? La Conxeta. Bueno, la Conxeta, la Conxeta, la Conxeta, la Conxeta. Sempre la Conxeta. Mira, decidida que tinguin destí de la novel·la, la duré una miqueta. I ell va durar un editor. I llavors, potser la podria presentar un premi al Sasso Maggiore, per exemple. El Miquel està enjurat. És un milió, eh? Ho sabies? Sí. I llavors, podríem comprar una altra casa. De seguida que arribin els diners del teu germà, el primer que faré serà comprar un llitet per la nena. El bressol s'ha quedat petit. Però vol dir que és molt petita, per un llit un bressol, aquesta nena. Té 10 mesos i el bressol és petit. He vist un llitet boníssim
i embarnissat de vermell. 30.000 lires. Ah, era això el que em volies dir abans? No. Perdona, 30.000 lires? Però tu sempre com una marquesa, tu és un... Aquí, en aquesta casa tan horrorosa, i tu no saps que a Upim hi ha llitets per 10 o 12.000 lires que són la mar de macos? Però és que aquest es pot allargar i li durarà fins que tingui 8 anys. I a més, és vermell. I amb el preu va inclòs el cobrellit. Però qui coi li porta el cobrellit? És que no veus que ja t'he dit que aquesta casa, mira, vius en aquesta casa, tan horrorosa, tan lletja, i després et perds per aquestes subtileses. Però el ressò no hi veig i res. S'anirà bé quan puguem tenir més fills. I a dir que la meva germana no li donaria. Està embarassada. Jo què? Embarassada? Ta germana? Sí. Un altre cop? Sí. Correcte. I nosaltres ja no tindrem més fills. No tindrem més fills. Però si sempre has dit que com a mínim em volies quatre. És que és molt cansat. Oh, tot cansa, esclar que és cansat. Com que et cansa? Mira, més celebrada esta setmana. No tenia 5. Té feina. Quina feina? Només ha de respondre al telèfon i a menjar sedells. On? A les cartes, no? Dic que a on? A on? A quin despatx? Al despatx d'un notari, em sembla. A Vianello. Filla Marta, tu sempre tan poc precises. No recordes mai res amb el substitut. Què? Estàs en mana, no? Per què no li preguntes o li dius que t'expliqui on treballa? Avia Arènola. I quan treballa, qui deixa els nens? Amb la sogra. Ja, la sogra que viu amb ell. La meva mare, pobreta, la meva mare viu lluny i no serviria. Té un buf al cor. Sí, la teva mare té un buf al cor, però a part d'això no estaria ni mitja hora amb la nena. No té fusta de marinadera, no té paciència i a més no ho apartes. Pobreta, està sola i juga una mica a carta. Què hi ha de mal aquí? Res, però no té paciència per la canalla. Però bé t'ha fet la meva mare, pobra dona. Em parla sempre amb la greda. No m'ha fet res. Però mira, no la puc sofrir. Ni ella tampoc em pot sofrir ni. Ja ens pot veure arrossegant-nos per terra que no ens deixa mai així. Sempre ens ha de deixar els diners al teu germà. És igual. Prou. Calla. Doncs mira, la teva encara era menys a dir. Això de l'escriptura no tenia criteri. Només tenia aquella mania de les antiguitats. Sí, però és millor això que jugar cartes. I la meva mare és morta. Escolta, però ta germana sí que s'ha espavilat, eh? Ha trobat una feina fixa. Si tu fas bé aquella enquesta, potser t'agafaran a la tele. Si el Miquel t'ajuda, és molt amic meu, m'estima molt. Llavors podries dur la nena a la llar d'infants? No. A la llar d'infants no. La senyora Bea la va dur a la llar d'infants i va agafar la rubèola.
Senyora Vera, però qui és aquesta senyora Vera? La que viu aquí sota. Ha agafat la rubiola. Però quan? Ara. Tu vas tu, la Memé, amb la nena d'aquí baix abans d'ahir. Sí, però estava fora de contagi ara. Oh, dura 40 dies. 40 dies, és el xerrampió. La rubiola són 15. Sí, ja, però tu vas dur la nena. Aquí baix, abans d'ahir. Sí, perquè no sabia això de la rubiola. M'ho van explicar després. I a més, és que no sabia què fer. No sabia amb qui deixar-la. I jo havia de sortir. Jo no havia d'anar tan de pressa, tan de pressa. Ai, mira, amb el Miquel, eh? Casa, Miquel? No, a fora. A fora on? A Piazza Navona. No era millor dur la nena a la Piazza Navona? He deixat allà amb la rubiola? És que jo havia de parlar amb el Miquel. Ara haurà de parlar la rubiola? Potser no és la rubiola, potser és una altra cosa. Filla, és llesta, eh? I plovia. Però si el Miquel i la nena estan un pas de casa nostra i la pots dur sempre que vulguis, la nena ja la pots deixar allà. I a més, l'Angèlica també és molt amable. I adona els nens. Jo ja no m'hi faig amb l'Angèlica. No t'hi fas? Per aquella cosa, per aquell cotxo? No. Doncs, escolta, dona-li els diners de seguida. De seguida. Mira, 20.000 lires... 20.000 lires te les puc trobar, mira, li puc dir de demanar a la meva mare. El cotxo no té res a veure. Mira, l'Helena és molt amable. A mi no em cau gens, però deixa el cotxe sempre que el necessito, el Mercedes. I a tu també et deixa roba, que ets assegut allà al damunt, no ho sé. Sí. Doncs mira, torna-li de seguida, eh? Li tornes ja. És que l'Angèlica és la germana de l'Helena, i a mi l'Helena em cau molt bé, sí, sí. De debò et dic, el Miquel i l'Helena són els únics amics que tinc a Roma. Ni l'Angèlica em fa nosa quan estic amb ells. Què ja t'he dit? Que el jacell ni pinta res. I jo t'he dit que no vull saber per què es veu allà. Tot això són xerrametes de dones i jersets. Escolta, ja t'he dit que no vull saber per què us heu enfadat. Perquè mira, el Miquel és un home excel·lent. És únic. Estic molt orgullós de la seva amistat. Jo li dec molt i tu també, que t'ha trobat una feina. T'he dit que no m'hi faig. Que no m'hi faig amb l'Angèlica. Amb el Miquel? Sí. No m'hi faig, no m'hi faig, no m'hi faig. Es pot saber què coi fos, es pot saber per què no t'hi fas. Ui, és difícil i llarg d'explicar. Mira, saps què farem? He pensat que anirem a fer un viatge a Espanya. Tots tres. Així és que, fes les paus! Immediatament! M'has entès? Em sembla que jo no aniré a Espanya. Oh, no vindrà? Doncs mira, hi aniré jo. Tinc moltes ganes de voltar per Espanya amb el Miquel. Em sembla que el Miquel
tampoc no vindrà. Per què? És així, ho crec. I igualment, si jo vingués, no sabríem qui deixar la nena. Amb el meu germà, no? No havíem quedat que duies a Bolonya, amb el meu germà. Ui, no, a Bolonya fa molt mal temps. No. Marta, a Bolonya. A Uber, home, espera. I amb l'Helena? Amb l'Helena tampoc no t'hi fas? Sí, amb l'Helena sí. Per què l'Helena no sap res? No sap el què? Res. Que només no em faig amb l'Angel. Mira, escolta, no m'hi faig. Una cara nova et faré jo, eh? Que no em cridis així. Com vols dir, què dimonis ha passat? Mira, l'Angelica no té gens de simpatia. Diu que ets una arribista. Doncs mira, jo tampoc no n'hi tinc cap de simpatia. Arribista, arribista. Jo, una arribista, però on arribo jo? Però si jo no arribo mai enlloc. Un arribista és el que desitja arribar, encara que no arribi mai enlloc. Arribista. Arribista. Et sembla una arribista, jo? No, a mi no. Ser remeca de dones. Què passa? Ara entenc per què en Miguel estava tan seriosa i a mi. I per això em va dir que no pugés. Segur, perquè no em trobés amb aquella cretina, home. Podria ser. Mira, l'única cosa que et demano és que no et barallis amb els meus amics. Entesos? Sí. Home, així vam fer d'això el que em volies dir. No, que no. És que jo no sé com dir-t'ho. Em vols dir què carai em havia de dir? Apaga el llum. Per què? Per què? Perquè vull parar les fosques. Au, parla, escolto. Te'n recordes d'aquell viatge? Quin viatge? El de les marques. A les marques? Fa dos mesos, quan es va espatllar el cotxe? Sí. Clar, es va espatllar el cotxe perquè l'Angèlica no entenia i ens vam posar una hora que no tocava. És que no en sap, no en sap, no en sap i prou. Però mira, ella vol un dia una cera perquè és un esnob. Sí, és un esnob. I què? Que tot va començar així. El què va començar? Que no ho entens? No. Bé, dec ser un estúpid jo, no entenc res. A Urbino, a la plaça d'Urbino, vam dir que tot va començar aleshores. Però vam dir qui? No t'explica, vam dir qui? Nosaltres. Nosaltres qui? Nosaltres dos. Tu i en Miquel. Sí. Tu t'has enamorat d'en Miquel? Sí. I ell? Ell també. No, això no pot ser, això és impossible. A les marques. Sí, a les marques. A Urbino, a la plaça d'Urbino. Feia un vent terrible. Tu trafiquejaves al voltant del cotxe. L'Helena i l'Angèlica havien entrat en una botiga a comprar formatge. Feia un vent terrible i jo tenia por que la nena agafés fred. I llavors? Llavors
Llavors vam entrar a menjar en aquella tractoria. Em van dur llet per la nena. I hi havia unes taules amb estovalles vermelles i un mussol. Jo no recordo pas aquest mussol. De fet, jo no recordo res. Només fa dos mesos, era el mes de març, però encara feia fred. La Memé tenia les mans gelades i a la tractoria hi havia una estufa i ens vam escalfar. Ens van dur vi i polenta. I tu vas demanar agnolotti. I no estava preparat. I ens vam haver d'esperar. I tu per què m'expliques tots aquests detalls? A mi què m'importa tot això? Res, és un dir. Me'n recordo. Me'n recordo de tot. La Memé plorava. I el Michele? El Michele es va posar a cantar. Li va cantar una cançó. Oh, petons més dolços que el vi. I va començar tot així. Me'n recordo de tot perquè tot va començar aleshores. L'Angèlica va dir una cosa molt desagradable. Va dir que els nens, quan vas de viatge, només molesten, sobretot si estan amiciats. Ah, continua. I tu vas dir que l'Angèlica adora els nens. I no és veritat que adori els nens. No és veritat. Va, continua. Res. No hi ha res més. Ja està tot dit. Com? Com que està tot dit? Sí. I l'Angèlica em sembla que aquell dia es va adonar d'alguna cosa. Que havia passat alguna cosa. Això va dir allò tan desagradable. Mira! Saps què et dic? Que a mi m'és igual, Angèlica, m'és igual a mi! No, el que vull saber és si em vols deixar. No ho sé. No pots no saber-ho. T'he dit que no ho sé. Però quina intenció té? Ai, mira, que no en tinc cap intenció. Que tinc les idees molt confuses, que em sento molt desgraciada. Puc obrir el llum, ja? Sí, fes el que vulguis. Jo la conec. Jo també hi he estat.
prop de Piazza Navona. Sí. Bèrnica. Saps què et dic? Que el Miquel, és un home complicat amb les dones. Li agraden que siguin molt guapes, molt, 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 molt. Jo el conec. Tu no ets molt, molt, molt guapa. Com ha estat així? No ho sé. Tens la pell lletja. De color mostassa. I a més tens les cames tortes. Mira, com el gos. Es veu que té l'habilitat per les cames tortes. Es veu que sí. I l'Angèlica. L'Angèlica també té les cames tortes. Mira, s'envolta de gent que té totes les cames tortes. Però la seva dona no les té tortes, que la seva dona és bellíssima, guapíssima. Sí, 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 sí. És 10 cops més guapa que tu. Ho sé, ho sé. 10? Què deia? 1000? 1000 cops més guapa. I no tinc les cames tortes. Bastant, eh? Em sento molt desgraciada. Tinc fred. Pues mira, porta el jersei de l'Angèlica, el posa-te. I l'Angèlica, ho ha sabut, això? És per això que no et fas amb l'Angèlica? Sí. I com ho ha sabut? Ens va veure en un cafè. Però em sembla que ja se n'havia donat abans. Doncs és més segura que jo. Dec ser estúpid jo. Mai. Mai, mai, mai m'hagués pensat una cosa així. És que tu em sembla que mai m'has mirat amb gaire atenció. Ah, això és veritat. Sí. Només em fixo en els teus defectes. En la teva pell, les teves cames tortes. No són tortes. Ja t'he dit que sí, que són bastant tortes. Mira, si vols dir coses desagradables, ja me les pots dir. Ja. Però és que tu, eres com els meus peus i com les meves mans. Un no se les mira, les seves mans, sap que les té i prou. Dius coses difícils. Sí, dic coses difícils, sí. De vegades. El fet? De vegades, de veritat, de vegades sí que dic coses difícils. El fet és que em sembla que tu no has estat mai enamorat de mi. Em sembla que, mira, no entenc per què et vas casar amb mi. I tu? Jo què? Jo em semblava que t'estimava, però tenia el cap molt emboirat. I ara? Ara també el tinc molt emboirat. Es veu que m'agafa una gran confusió mental quan em penso que estimo algú. Ja m'ho deia mon germà, ja m'ho deia. Ell m'ho deia que eres un cap buit. Sí, és veritat que sóc un cap buit. Em sento amb el cap molt buit. I molt amoïllat. Em deia que m'havia de buscar una dona ferma, amb els peus sobre la terra, com la seva dona. Mira, no he pogut suportar mai ni el teu germà ni la seva dona. Prou que ho sé, si els tractes sempre fredament. Menys quan em dius que els hi has d'anar a demanar diners. Perquè ells en tenen molts. Ja. Però mira, quan van venir per Nadal amb els nens, també els vas tractar fredament. I això que havien portat regals molt bonics.
Pressiona. No us vaig tractar fredament. Vaig ser bastant amable. Però no tenia res a dir-los, ni ells tampoc a mi. Però si ni tan sols vas voler cuinar, que me'ls vaig haver d'endur tots al restaurant. És que jo no sé cuinar. I la Memé tenia febre. Bé, quines intencions tens? Que ja t'he dit que no en tinc cap intenció. Penses anar-te'n a viure amb el Miquel? Mira, és que l'Angèlica diu que l'Helena, si el Miquel la deixa, és capaç de matar-se. I ara, home, i ara no es matarà pas. És que trobarà consol. No, és que és tan guapa. Trobarà un altre home. No, és que és guapíssima. Mira, per què no te la quedes tu, l'Helena, si t'agrada tant? Perquè m'agrada com a persona, però com a dona... Com a dona em fa una por, perquè és que és massa guapa, és massa gran, té massa cabells. És que jo... Jo... Jo ja estic bé sol. Jo no necessito ningú. Escriuràs, acabaràs la teva novel·la, li duràs el ballet. Mira, no m'anomenis el ballet! Ai, que no em cridis així a mi, eh? Ell té una casa a la campana. A pocs no m'hi peto. Ell qui? El Valeri? No, ell, el Miquel, l'ha heretat d'un tiet seu. Penses anar-te'n a viure allà? Potser sí, n'hem parlat. La casa està molt desmanegada, però s'hi pot viure. Ell no tindrà diners, perquè els haurà de donar tots a l'Helena, però podrem passar en poc. I jo treballaré de tant en tant per enquestes a la televisió. I ell escriurà. Obert, això vol dir que tens intencions, fins i tot tens projectes. I la nena? La nena estarà bé. Hi ha gallines i tindrà ous frescos cada dia. La nena? Sí, i hi ha una vinya. Ja has pensat en tot, tu? I a darrere de la casa hi ha un prat molt gran. Hi ha oques. La nena perseguirà les oques. Però si no sap caminar, com s'ho farà per perseguir les oques? Més endavant, quan aprengui a caminar. Però tu les has vistes, aquestes oques? No, jo no. M'ho ha explicat el Miquel. Així penses endur-te la nena i has decidit que viurà amb vosaltres? On havia d'estar, si no? Però que no sóc el seu pare, jo! Sempre m'ha semblat que no t'importava gaire la nena. I sempre m'has dit que tu no tenies un gran sentit de la paternitat. Però aquesta nena és meva? També és meva, no? Fins a nova ordre, també és meva, aquesta nena! Doncs mira, jo no me'n vaig sense la nena! Doncs mira, no te'n vagis. No hi estàs pas obligada. La nena? És petita i no pot estar sense mi. Jo? I jo no puc estar sense ella. Doncs a mi em sembla que tu tampoc tens un gran sentit de maternitat. Tu sempre que pots la racones amb aquesta senyora vella d'aquí baix. Que jo la racono? Que jo no racono res. No em cridis, eh? A mi no em cridis. Tu amb la nena, pots unir-te amb el Miquel. I la nena, a Roma, en aquella casa, en aquella terrassa.
pensaments que no suportaria, passaria tot el dia parlant-me de tu per dir-me que no et pots sofrir. Jo ho veia millor contra... que em parli d'una altra cosa. Però que ho hem d'aclarir-ho tot ara. On estaràs tu i on estaré jo? Jo no suporto situacions incertes. Jo tenia una vida que s'aguantava dreta. Fins fa unes tones tenia una dona. Tenia uns amics. Bé, tenia un amic. Però que plor. Però què has perdut tu? Tu has trobat un home que et va bé? I fins i tot has trobat una casa de la campanya? Calla! Calla! T'ho prego! Estic desesperada. Doncs mira, jo no entenc per què. No m'entenc. Perquè tinc el cap molt emboirat. Jo... quin mal de cap! Ara et vesteixes? Sí. Me'n vaig. No aguanto més. Que em diu aquesta habitació, no ho diu. És que m'ho feu aquí. Vinga, on és el meu jersei? El jersei no ho sap. La veritat és molt. Doncs és igual. Dóna'm a l'igualment. Vinga, espavila. Alça't. Alça't i prepara'm els pijames de la nena. La nena? Sí. Però no t'enduràs la nena. Sí, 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 sí. Me l'enduc a Bolònia. Ho he decidit. Però potser ara fa la rubiola i jo no voldria que estigués malalta a casa del teu germà. No, no. No ha agafat la rubiola. És molt fàcil que l'hagi agafada. Encomanarà a tots els fills del teu germà. Mira, xica, a mi se me'n recorden els fills del meu germà, home. Se me'n recorden. Et mano que em preparis la roba de la nena. De seguida, ara mateix. A mi no em cridis així, eh? Jo no sé. Qui és ara? Sí, és... Has portat la casa amb la senyora. Au, passi, passi, Conxeta, vagi, vagi. Ah, sí, escolti. La lletra de la Michelle. Se'n va la tiner, vaig a comprar. Dóna-li diners. Ho porto, la nena? No, deixa-la on és. Qui? Tots! L'Helena, l'Angèlica i el Miquele. Però marxen a on? A Espanya. Així, de cop? Sí. El Miquele no es veu amb cor de deixar l'Helena. Ell de mi havia de parlar amb ella. I no s'hi ha vist amb cor. Marxa! No li ha dit res. Feia més valent. Així, no li ha dit res de tu a l'Helena? No, no li ha dit res. No es veu amb cor de deixar-la. No té el coratge per fer-ho. I l'Helena? L'Helena està malalta. Té un buf al cor. Oh! Mira com ma mare. Sí, com ta mare. I? Que s'ha acabat. A veure, deixa'm veure aquesta carta, deixa'm la llegir. No, estic morint de fred. Però dona, tapa, dona, tapa, mira, tapa.
que se'n van amb el Mercedes. No ho sé. I què farem ara nosaltres? Què farem? No ho sé. No volia anar a Bologna. Sí, hi aniré. Potser avui no. Potser demà. I per què demà? Per no deixar-te aquí avui, tota sola. Però avui, avui és igual que demà. Ara? Ara no et puc donar res. Ara ja no et puc donar res més. Ara... Ara estem sols i junts, però som com dos desconeguts. Em trobo molt malament. Vols que et dugui la nena aquí? No. Vés a veure-la com està i torna. Per ella és un matí, com qualsevol altre. Plou molt. Menys mal que no me l'he dut a Bologna. Em trobo molt malament. Ja no jugo amb el Miquel aquí, tu? Ell ha portat el gos. Diu que el deixa aquí, que ell no vol responsabilitats. I tu què li has dit? Jo res. Jo l'he deixat allà. Què? No me n'hi dic res. Sí, va. Ja ho sé, que tu no vols veure aquí. No. No vull veure aquest gos. Bé, doncs mira. Pobre bèstia. Què t'ha fet? No t'ha fet res. Aquesta bèstia, quina culpa li té? Està allà. És molt. Té fred.